Aquests eren els ànims escalfats de més d'un centenar d'aficionats del club de futbol Reus Deportiu que han sortit al carrer per mostrar el seu malestar envers la decisió del jutge de la Liga d'expulsar l'entitat roig i negre de la competició professional durant 3 anys i, a més, els obliga a pagar una multa econòmica de 250.000 euros. La penya Red Blacks ha estat al capdavant d'aquesta protesta, convocada a través de les xarxes socials. Entre les consignes més escoltades destaquen "Som i serem, mai morirem" i els nombrosos càntics a favor de l'equip, però també insults envers Joan Oliver i Javier Tebas. Entre els seguidors, la situació actual del club ha despertat diferents sentiments. Els Red Blacks, per exemple, es mostren confiats que seguiran al costat de l'equip, sigui quina sigui la competició on juguin a partir d'ara. Estiguem on estiguem, els Red Blacks tenim un sentiment que és defensar el club de la nostra ciutat, que és el que més ens agrada, i això seguirem. És igual la segona, primera, que la primera catalana. Nosaltres seguirem donant guerra. Estem molt dolguts per tot el que està passant i esperem que almenys el Reus segueixi endavant, sigui la divisió que sigui, i nosaltres estarem allà animant. D'altres, en canvi, veuen el futur molt negre. Esperança poca, perquè al final qui mana és la Lliga, qui mana és el jutge, i a treballar durant aquests 15 dies per intentar rebaixar-ho, tot i que esperança no l'acabo de tindre. L'afició també ha aprofitat per dir la seva i assenyalar a qui consideren culpable d'aquesta situació que ha abocat a l'equip a un carrer sense sortida. A l'Olive le decimos que es la cara amarga d'esta lucha, però està el senyor Laporta, el senyor Rafa Juste, que estan escondidos. Tota la culpa és de, ja sabem de qui és, tota la culpa és de l'Olive i no busquem aquí ara ni fantasmes ni la culpa és del Tebas. Això, el Tebas ha anat a per naltros perquè tenia moltes ganes a l'Olive i està, i naltros paguem el pato. Per la seva part, a través d'un comunicat, els nous propietaris del club han explicat que ja s'han reunit amb la Real Federació Espanyola de Futbol i un bufet d'advocats per valorar quin camí encara a partir d'ara. Recordem que en aquests moments hi ha 15 dies per al·legar la decisió del jutge. Paral·lelament, el ministre d'Esports, José Guirao, ha assegurat que si el nou inversor es posa al dia dels pagaments pendents, es podria evitar l'expulsió de la Lliga Professional.